Un dels principals experts en l'àmbit de l'escola inclusiva i les comunitats d'aprenentatge, el catedràtic de la Universitat de Barcelona, Ramon Fletxa, va participar el passat dissabte 8 de maig a la jornada sobre l'escola inclusiva que va organitzar el Pla Educatiu d'Entorn de Reus a l'Institut Salvador Vilaseca. En el marc dels plans d'entorn i de l'escola exclusiva vinc a parlar de comunitats d'aprenentatge, que són els centres educatius que decideixen aplicar les actuacions que, segons la comunitat científica internacional, donen més èxit educatiu. I totes aquestes actuacions suposen la implicació de la comunitat, el donar participació dins de l'escola i dins de les aules a familiars, a voluntariat, a diferents professionals del propi entorn. La jornada es va centrar en l'anàlisi de diferents experiències d'escola inclusiva que es desenvolupen a la ciutat de Reus en el marc del Pla Educatiu d'Entorn, una jornada que va servir com a principal trobada del curs de tots els agents que participen en el Pla d'Entorn. La jornada va ser oberta a totes les persones de la comunitat educativa interessades en l'educació inclusiva. En el transcurs de la trobada es van presentar diversos exemples d'experiències innovadores del Pla Educatiu d'Entorn de Reus, com són la xarxa del barri Niloga Juguem i Aprenem o una experiència de llenguatge audiovisual que té lloc a l'Institut Roseta Mauri. L'experiència va començar l'any passat, just quan engegàvem el nou institut, i ens plantejàvem la necessitat de treballar d'una altra manera determinats tipus de continguts i donar sobretot una certa transversalitat a l'ensenyament, és a dir, qui pogués participar a qualsevol tipus de disciplina de l'institut, qualsevol tipus de matèria, però que a més servigués també perquè el conjunt de la comunitat educativa del centre pogués fer les seves aportacions. I vam creure que la ràdio ens podia permetre incloure tots aquests elements. Precisament els dos alumnes que van conduir la jornada són alumnes del taller d'audiovisuals de l'Institut Roseta Mauri. Ens ho passem molt bé i tant el Jordi Escoda com el Josep Maria Bufarí ens ajuden molt, i això de que nosaltres ho decidim pràcticament tot és molt bo i ens agrada. Ens ajuda perquè ara mateix ens han ajudat a expressar davant la càmera i micròfon, no? No podia haver fet tot això, m'hagués quedat així com una mica parada. La presentació d'aquestes experiències també va comptar amb el testimoni de representants de l'Institut Baixcamp a l'entorn dels grups interactius. El grup interactiu consisteix en una organització de la classe, de manera que estan els alumnes en grups, estan adults, i aquí està la dificultat, perquè està un professor i 3 voluntaris, que en el nostre cas són també 3 professors, i cada grup és absolutament heterogeni, està el que sap molt, el que sap poc, el que sap menys, etc. I durant una hora van passant per 4 grups, i fent unes tasques concretes d'anglès, de català, de socials, de ciències. Mares i pares de l'escola Alberic i Casas van explicar les activitats que fan al seu centre al costat dels seus fills dins les comunitats d'aprenentatge. Estàs fent alguna cosa, a més, ho parlàvem abans, també una mica interessant, perquè és pels teus fills, no? Llavors també és una mica com a... és per tu mateix també, diguéssim, no? Però bueno, a la part, a la mateixa vegada, tu també aprens i també treus alguna cosa positiu, no? Perquè tot te va omplint una mica, vas aprenent també, sempre una mica de tot. Al final de la jornada va intervenir la subdirectora general de Gestió de Serveis a la Comunitat del Departament d'Educació de la Generalitat, Pepita Coromines, qui va parlar sobre propostes per avançar cap a l'escola inclusiva. Per tancar la jornada es va fer una mostra de tallers del Pla Educatiu d'Entorn, com ara l'activitat de ball de bastons que porten a terme a l'Escola Rubió i Ors o el taller de cant coral de l'Escola Eduard Toda. Recentment s'han inaugurat els 2 nous poliesportius de les escoles Alberic i Casas i Ciutat de Reus. Aquests 2 nous equipaments, promoguts per l'Ajuntament de Reus, suposen l'existència de nous recursos a l'abast de programes educatius i esportius com ara el Pla Educatiu d'Entorn. Són instal·lacions obertes als usos escolars principalment, però també oberts a la ciutadania en general fora dels horaris lectius. És una instal·lació escolar i també de barri que creiem que serà molt utilitzada i que per això l'Ajuntament va prendre la decisió que una part dels fons estatals
d'inversió dedicar-los a equipaments esportius. La infraestructura vol ser un element dinamitzador de l'esport base, però també s'hi desenvoluparan programes de promoció de l'activitat física i salut en població sedentària, programes per prevenir l'exclusió social i l'atenció a la diversitat i també per fomentar l'esport femení i l'esport de lleure. A més, el Pla Educatiu d'Entorn guanya espais on poder desenvolupar l'activitat esportiva vinculada a les escoles i al seu entorn. Les obres estan finançades a través del Fons Estatal d'Inversió Local amb un pressupost que supera el 1.000.000 d'euros en el cas del Ciutat de Reus i amb més de 800.000 euros en Alberic i Cases. Amb l'arribada de la primavera, l'activitat relacionada amb els horts escolars del Pla Educatiu d'Entorn viu una nova fase amb la collita d'alguns dels productes que ells mateixos han plantat. Els alumnes de l'Institut Escola Els Ganxets també es troben treballant l'ornamentació floral. Clar, ells han vist tot el procés de plantar una llavor, de que aquesta llavor germini, de que la germinació es converteixi en una planta, que tregui els brots, les fulles, i ara ja estem acabant amb tot el procés aquest i ja estan veient tots els fruits que són, les faveres ja van fer la primera collita dilluns i ara la setmana que ve acabarem de fer la collita. Alumnes de l'Escola Maria Cortina han llegit durant aquest curs el llibre El fortuny retrobat, de l'escriptor reusenc Jordi Agràs. Els alumnes han estat treballant aquest llibre a classe i també a casa amb les seves famílies. El passat 21 d'abril, l'autor va poder intercanviar impressions amb els alumnes gràcies al Club de Lectura del centre. És un privilegi poder comptar amb una persona que ha escrit el llibre, no? El fet de tindre'l davant i poder-li preguntar qualsevol dubte, qualsevol mancança que li ha pogut crear el fet de llegir el llibre, doncs és un privilegi, no? I és una manera d'incentivar i de potenciar aquesta il·lusió i aquest sentiment del dubte, del que pot ser, del que pot passar, etc. No? Aprofitant la celebració de Sant Jordi, membres del grup de declamació del Centre d'Amics de Reus van oferir el passat 22 d'abril una sessió de contes als alumnes de l'Escola Misericòrdia. El mateix dia, la bibliotecària de la Biblioteca Central Xavier Amorós, Cristina Garreta, va fer una xerrada sobre lectures recomanades adreçades als escolars de la Bitxeta. El Pla Educatiu d'Entorn té previst realitzar durant l'any diferents reunions anomenades comissions de zona que serveixen com a punt de trobada dels diversos agents que participen en aquest programa. El Pla d'Entorn de Reus s'organitza en 3 zones diferents. El passat 27 d'abril es va fer la reunió de la comissió de la zona 1 en què es va aprofitar per avaluar el funcionament del Pla d'Entorn. Cada trimestre fem una reunió en la qual acudeixen totes les entitats, els centres educatius, les AMPAs, és a dir, tota la comunitat educativa, per fer un seguiment i una avaluació de les activitats i també ara el tercer trimestre el que aprofitem és també per donar unes línies també d'actuació pel proper curs. La comissió de la zona 2 es va fer el dia 10 de maig i la de la zona 3 el dia 6.